La ciutat de Barcelona ha engegat 36 operacions mediambientals que, per la seva qualitat, han estat seleccionats pel programa operatiu Cohesió FEDER 2007-2013, amb càrrec al Fons Europeu de Cohesió. Barcelona hi participa en projectes de les tres prioritats comunitàries que té el Programa Mediambiental i de Desenvolupament Sostenible de la Unió Europea: millora de la gestió dels residus sòlids, xarxes de distribució i millora en la gestió de l'ús de l'aigua potable, millora del sanejament i la depuració de les aigües residuals. Estem al castell de Montjuïc, on tenim el dipòsit d'aigua freàtica i el sistema de bombament que subministra aigua a tota la muntanya. Ara us l'ensenyarem. La ciutat de Barcelona ha fet un gran esforç per millorar l'eficiència en l'ús de l'aigua i per cercar fonts alternatives a l'aigua de boca. Un d'aquests recursos hídrics alternatius són les aigües freàtiques, les aigües del subsol. Estem als jardins de Mossèn Cinto, en els que totes les fonts ornamentals i tot el rec ja s'està fent amb aigües freàtiques. Aquest és un de la vintena d'hidrants d'aigua freàtica que tenim repartits per Barcelona, al qual carreguem camions per després fer neteja viària, rec d'espais verds i d'altres utilitats com neteja d'escultures, per exemple.